ángel de la guarda, dulce compañía. No la dejes sola, que se perdería. Camino sorprèn. Sorprèn els que esperen una crítica incisiva i directa a l'Opus Dei i a l'ús de la religió com una arma de coacció, perquè no és aquest el camí que busca Javier Fesser. El director madrileny ens presenta a un adolescent d'11 anys, Camino, que arriba a una cruïlla on s'hi troben l'amor i la mort. La seva mare és ultracatòlica i vol que la nena segueixi els passos de la germana gran, Núria, que ho ha deixat tot per dedicar-se a la seva vocació religiosa. El pare és l'únic que dubta de l'existència de Déu i per això es veu apartat constantment per la seva dona i el seu entorn. Camino descobreix l'amor al mateix temps que li diagnostiquen un tumor a la columna. S'enamora d'un veí seu, però s'adona que li queda poc temps de vida. La pel·lícula de Javier Fesser intenta explicar la recerca contínua de la felicitat per part de la nena i introdueix el tema religiós en paral·lel amb el primer amor de Camino i el seu inevitable calvari cap a una mort segura. Y ahora estoy aquí, queriendo convertir los campos en ciudad. Javier Fesser ha repetit 1001 vegades que Camino pretén ser una història objectiva, sense prejudicis i amb la intenció de mostrar la realitat sense jutjar-la. Per sort, nosaltres, com a espectadors, sí que la podem jutjar, i la primera sensació que ens ha quedat després de veure el film és la por. Una semilla del diablo a la inversa. Veure alguns fanàtics religiosos utilitzant el calvari de la nena pels seus interessos provoca una reacció de fàstic i terror que glaça la sang. Hay una parte de terror en la película que lo más interesante es que no es un terror intencionado. Lo que pasa es que lo que se cuenta en la película y el ambiente que consigue al final la película para contarlo, pues realmente es tenebroso, porque la película y las historias hablan de cosas que tienen ese lado oscuro y más siniestro, ¿no? La película es una historia profundamente religiosa al final, y la religión católica, que es la que yo más conozco y con la que me he educado, tiene esos dos componentes tan distintos, ¿no? Que uno es la luz absoluta, el amor, el calor, la protección, el buen rollo, y otra es la oscuridad y la culpa y el castigo. Por esta santa unción y por su bondadosa misericordia, te ayude el Señor con la gracia del Espíritu Santo. Què fa un per protegir-se de la por a viure o de la por a la mort, en general? Pues fa moltes coses, una d'elles ser creient radical. Señor, te pedimos que no nos dejes de tu mano y que tu amor esté siempre entre nosotros. Aquest terror quotidià trasbalsa a l'espectador perquè es fa reconeixedor. La pel·lícula presenta uns personatges que fàcilment podem conèixer o identificar en la societat catalana i espanyola. A l'autenticitat de la trama i les reaccions dels protagonistes hi ajuda molt el treball de producció. Il·luminació, decorats, vestuari... Pero yo no me lo pondría. Hay un trabajo bastante minucioso que tiene mucho que ver con la dirección artística de César Macarrón, con el vestuario de Tatiana Hernández y sobre todo con la aportación visual de Alex Catalán, no solo como director de fotografía, sino como operador de cámara. Y la verdad es que todo ello ha sido trabajado para buscar la naturalidad, que lógicamente en el cine, para buscarla, precisamente lo que tienes que hacer es hacer algo mucho más sofisticado que luego no lo parezca, ¿no? Entonces es como asomarnos por una rendija muy cercana a algo que está ocurriendo y vivir dentro lo que ahí se respira, ¿no? Más que lo que se dice o lo que se comenta, es lo que huele, lo que pasa ahí, el ambiente, ¿no? que rodea todo lo que ocurre. Ayuda muchísimo. Para un actor es fundamental el verse de personaje, mirarse al espejo y decir, ese, entonces ya no soy yo. Tu familia ahora está aquí y es bien numerosa y bien importante, creo yo. El ser sobre todo casi todo en interiores, o si no en días nubosos y con lluvia, es un poco claustrofóbica, ¿no? En algún sentido, se expresa un poco eso, como un entorno muy cerrado. Manuela Bellés és Núria, la germana de Camino. És una persona innocent i fràgil que ha caigut a la trampa del fanatisme religiós. O potser és una vocació real. Enveja la seva germana petita per la seva força i fermesa i, de fet, són dues vides paral·leles. Sembla que Camino pot seguir els passos de Núria, o almenys això és el que li té preparat la seva mare. Carme Elias interpreta a Glòria, una dona marcada pel sentiment de culpa, amb una educació que censurava tots aquells sentiments que no fossin adreçats al seu Déu i guiada per un entorn ultraprotector. La pròpia experiència personal de l'actriu li ha ajudat a preparar el personatge. Ojo con esa niña, porque es muy especial y si no me equivoco va a seguir los pasos de su hermana. Bé, jo he sigut una nena que he estudiat en un col·legi de monges i per tant tot aquest món de la religió, de tot el que té de bo i de dolent això, jo ho he viscut
durant molts anys de la meva vida, no? L'època on m'he format, la infància i adolescència. Si m'hagués ficat al món de la potser hagués tingut judici sobre allò, i jo no volia tenir judici de res, i en el món de la nena igual, m'hi vaig enfrontar com una mare, com un personatge, com una actriu que interpreta un personatge que interpreta una mare que viu un procés molt dolorós amb la seva filla. No la dejéis sola, que es muy pequeña todavía. Però el personatge de Glòria no és tan sencer com sembla. L'amor a Déu i acceptar el patiment de la seva filla com una prova de fe xoquen amb l'amor de la mare i crea certa dualitat de sentiments. Al camí, a vegades, hi ha moltes pedres. ¿Tú crees que estando así me meterán en la obra? Hi ha un moment que li diu al seu marit m'agradaria que es pogués posar la minifalda aquesta que ha volgut tant. Hi ha un moment que ella voldria que la seva filla es quedés amb ella, malgrat que ella té la seva creença que l'obliga a anar perquè és una persona que no pot obrir-se a alguna més, és com ella creu. Qué gracioso es tu primo. Sí, es muy dulce. Como su madre trabaja en una pastelería... Malgrat que a la pel·lícula hi ha molt diàleg, aprenem ràpidament a definir els personatges, a saber què pensen i com actuen gràcies a les mirades. Camino és una pel·lícula on hi juga un paper clau l'espiritualitat. Y diuen que els ulls són el mirall de l'ànima, ¿oi? Dios está haciendo un trabajo precioso con esta chiquilla. Y no dudes que cualquier cosa que le haya dispuesto es por su bien. Pues sí, la verdad es que es muy interesante verlo así, que es una película de miradas. La verdad es que en Nuria, mi personaje, más que en ninguno, yo creo, porque es un personaje que está sobre todo muy presente más que nada en la niña, ¿no? Y que tiene una mirada de dudas, se encuentra llena de dudas y de preguntas, y luego también una mirada hacia la niña de admiración. ¿Quieres que rece para que tú también te mueras? Una vez llamadas al resto de Europa, en Alemania han decidido hoy sacrificar a todas las vacas mayores de 30 meses. Camino està inspirada en la història real de la nena Alexia González Barros, sobre com va aguantar amb serenor la seva malaltia i va acceptar la mort amb una tranquil·litat esfereïdora. Fesser llavors es va plantejar diverses preguntes. Com algú pot dir que la desgràcia és el fruit i senyal de l'amor de Déu? Com una nena de 14 anys pot morir feliç? Com actuaríem cada un de nosaltres davant una tragèdia com aquesta? Aquestes qüestions són la base de la pel·lícula i generaran el debat que el director volia obrir des d'un principi. En el fondo, yo creo que es una carga de profundidad que no está diseñada para que explote dañando nada, sino para provocar que todo salga a la superficie. Y cuando todo sale a la superficie y te ves obligado a hablar de temas que son muy profundos y que te afectan como persona de una forma muy directa, es cuando aparecen los verdaderos fundamentos de cada uno. Yo pienso esto porque esto me hace sentir así. Yo creo de esta manera porque de esta manera creo que voy a llegar a tal sitio. Y ojalá la película invite precisamente a eso y no a utilizar los argumentos, que es lo que habitualmente hacemos para decir no, es que tú estás equivocado porque tú no vas a ningún sitio. No, ese no es el camino que propone la película. Camino és una pel·lícula molt valenta, molt difícil de veure per l'espectador, perquè l'obliga a participar, a posar-se a un cantó o a l'altre, i remou les seves creences i el valor moral de moltes coses. Visualment és impecable, dividida en les escenes de l'experiència real de la família de Camino i, per altra banda, en els seus somnis i malsons que ens ajuden a entendre com és ella, la seva capacitat per imaginar i les seves ganes de viure. Pel que fa a la part narrativa, nosaltres vam veure a la mare de Camino com la madrastra de la Ventafocs i, com hem comentat abans, alguns personatges de la pel·lícula semblen sortits directament de la secta satànica de la Semilla del Diablo. Així, ens sembla que queda ben clara la nostra opinió. I millor que ho deixem aquí, que encara ens censuraran el programa. Ya estás en ella.